Des de la seu de la Fundació Girbau, obrim de nou aquest espai de trobada, que és Sala Oberta. Portem entitats del món social sense ànim de lucre que ens expliquen la seva realitat i on intentarem posar en comú reflexions i realitats entorn al tema de debat d'avui. Posar en valor les diferències. No és senzill. Gens fàcil. Ser diferent fins fa poc temps era un estigma. La societat apartava, amagava, menystenia i fins i tot maltractava aquell que s'apartava de la normalitat. Volíem mostrar un aparador social on tot fos brillant, només amb objectes reconeixibles i dins els cànons establerts. Però un dia ens van començar a vendre la paraula mestissatge i tot el que podien aportar les persones nouvingudes a una societat canviant. I a partir d'aquí, dia a dia, es van posant noves peces a l'aparador. Persones amb dificultats, amb diferències, en aquest sac de definicions hi cabem tots segur. I ja és hora de destapar-nos, de reivindicar les bondats de ser diferent, de fer valer que la inclusió és el camí, que en la societat actual tots hi tenim lloc, que és el nostre dret com a persones, i la nostra obligació és ajudar a sumar per un món més just. I fer-ho públic i entenedor és un granet de sorra en aquest camí. És el que intentarem un dia més des d'aquest espai de trobada, Sala Oberta, de nou des de la seu de Fundació Girbau. Avui també ens acompanya l'Anna Girbau perquè volem conèixer alguna pinzellada de projectes que recolzen des de la Fundació. Anna, què ens pots explicar? Una mica una pinzellada breu d'alguns projectes que t'agradin especialment. Sí, bueno, nosaltres recolzem projectes socials d'aquí de la comarca, sobretot, i ens agrada molt doncs, els projectes que contribueixen a millorar doncs, la situació de les persones vulnerables i les desigualtats entre la gent. Projectes socioeducatius que donen igualtat d'oportunitats als infants, projectes de formació per joves amb problemes d'accedir a les formacions que normalment doncs, estem acostumats. I de vegades hem col·laborat doncs, des de l'equipament d'una aula de formació o impulsar un casal per la canalla, molt variats. També, doncs, a part d'això, doncs hi ha una altra part que és ben bé d'atenció a les persones vulnerables, que simplement doncs, el que es necessita doncs, és uns tallers per al seu benestar emocional o la compra d'una furgoneta per poder repartir el menjar. Vull dir, hi ha projectes molt variats, però el que tenen en comú és que, bueno, que hi ha un equip de persones a darrere que ens donen les garanties de que allò doncs, es tirarà endavant i que són projectes que realment jo penso que porten molta llum i molta vida aquí a la nostra societat. Entenc que no puguem parlar de projectes en concret, no? Perquè seria deixar de banda d'altres que tots tenen el seu punt de bondat i d'interès. Però quina especial satisfacció se sent, no?, a l'hora de participar en projectes que vosaltres no lidereu, sinó que acompanyeu, no? Que aquest també és un repte important, saber que hi ha gent, no?, que es posa al costat d'altres que tiren endavant projectes especialment engrescadors. Mira, la satisfacció la tenim amb el contacte amb l'entitat. O sigui, quan fem el seguiment del projecte i veiem doncs, que tot el que s'està aconseguint i el que està aportant, no?, doncs, l'entitat en les persones que ho necessiten, amb la nostra petita col·laboració, de vegades és una petita col·laboració que suma amb altres, no?, també. Doncs això fa que aquest projecte ens el sentim nostre també, no?, i ens dona molta satisfacció. Seguirem descobrint coses de la Fundació Girbau en properes edicions del Sala Oberta. També vull aprofitar, no?, que estic en nom de la coordinadora del voluntariat d'Osona, per això em toca fer aquest paper de moderador, però també sóc part implicada en tot el que es pugui parlar i decidir o fer o acompanyar avui. I només
un apunt, no? Us dic el nom de la nostra pàgina web, allà hi ha enllaços amb totes les entitats que conformen la coordinadora, que en tenim més de 60 ja, és osonavoluntariat.cat, i només posar en valor que des de fa unes setmanes tenim ja en marxa un projecte que és el punt de voluntariat. Un punt de voluntariat al que ja està arribant gent, que estem derivant cap a aquestes entitats. És una cosa que ens semblava que feia falta, que era molt important. Gent que té ganes de fer voluntariat, que no sabia on adreçar-se, si anar a una entitat, que no conec a ningú, no? Doncs sapigueu que els dijous a la tarda sempre hi ha gent allà disposada a atendre-us, i si és a través de la web, doncs és fàcil, no? Comunicar amb nosaltres i ja ens posarem en contacte amb vosaltres. Vol dir que ningú té excusa per no fer una acció de voluntariat. Posar en valor les diferències. Per reflexionar entorn a aquestes paraules, avui ens acompanyen la Maria Balàs, d'ATFO, benvinguda Maria. Moltes gràcies. La Raquel Brangueres, de l'associació TEA, Asperger d'Osona, benvinguda. I l'Anna Larios, de Casal Claret, de Vic. Benvinguda, Anna. Hola. Vau estar de festa major al Casal Claret, fa pocs dies. Sí, El Sant, sí, sí. Sant Antoni Sant Maria Claret. Vol dir que va ser una celebració. Elles tres, representen entitats, però el més important de cada una d'aquestes entitats, el rovell de l'ou, la raó de ser, evidentment, és l'usuari. Per això ara sentirem, escoltarem l'Asma, la Genifa, en Jordi i la Carla. Em dic Genifa Ilavid, fa 24 anys que estic aquí a Espanya i he estat aquí a Vic des de que vaig venir i he participat aquí amb el Casal Claret fa 16 anys. Cada dimecres feia una cosa, dos dimecres faig la cuina marroquina i una dimecres cuina del món i l'altra vegetariana. Català, hem fet cuina, horts i he agafat això de la costura. Ja fa temps que estic en el projecte de costura i ha vingut aquesta oportunitat que hem obert aquí una botiga i m'han contractat per la botiga i fem productes, fem arranjaments, fem encàrrecs i una mica de tot. L'any passat feia el curs del cuina per la centre de Vic, que fem com preparar la comida marroquina, per exemple couscous o tagine de verdura. M'agrada la costura i és una oportunitat que ens ha obert el casal per treballar i amb un contracte i és una cosa que m'agrada. Jo contento perquè jo fem la cuina del casal i ja dona bica i després ara tenim el contracte del com fer papeles i gràcies, Casal Claret. Quan van diagnosticar la meva filla, vam estar investigant una mica sobre el tema de l'Asperger i vam veure que moltes coses podien coincidir amb mi i vam intentar anar a investigar una mica més. Em van oferir participar en un estudi que feia la Universitat del País Basc sobre l'autisme, sobre si pensava més en verbal o en imatges, i feien un diagnòstic gratuït i allà em van diagnosticar. A partir d'allà ja vaig poder venir aquí. Jo bàsicament vinc a fer teràpia com qualsevol psicòleg, explicar les meves coses i veure la millor manera de portar-les. Ara la meva filla, per exemple, que ve més aviat
a aprendre a adaptar-se una mica a la resta. Perquè com que la resta no s'adaptarà a ella, toca adaptar-se una mica a la resta. No vol dir canviar. Ella seguirà sent la mateixa, però ha d'intentar entendre el comportament dels altres, que a vegades és complicat. Jo sóc molt de canviar de feina perquè de seguida m'avorreixo i també si acumulo moltes tarees i tinc moltes coses al cap, m'estresso, tinc ansietat i m'ajuda a organitzar-me, a veure això més val que ho faci, això més val que no. Són coses òbvies moltes vegades, però que si no les parles amb algú, costa que surtin. Hola, doncs em dic Clara Macaia, tinc 20 anys i actualment estic vivint a Vic. Estic estudiant un cicle formatiu de grau superior d'integració social perquè crec molt en la necessitat de cuidar amb persones, de tractar amb persones i d'aprendre cada vegada més per saber conviure entre persones. Jo fins fa dos mesos vivia a Reus perquè els meus pares són d'allà i doncs, he fet tota la vida allà, però un dia em va sortir la inquietud de voler anar a viure a Vic i per poder desenvolupar aquest procés vaig descobrir que existia. Aleshores això va ser el que em va fer el pas de dir és que me n'hi vaig, perquè et dona moltes eines per poder-te desenvolupar tant a nivell personal d'autonomia del dia a dia, per poder viure sola, en aquest cas tenen habitacions a l'alberg i això em permetia doncs, poder començar a tastar què és això, que és una cosa molt complicada en el cas de persones amb diversitat funcional, ja que no sempre trobes els recursos que necessites. Per la zona d'on soc jo, la zona del Camp de Tarragona, jo no vaig saber-ne trobar almenys de persones amb discapacitat física, sinó que n'hi havia més doncs, de discapacitat mental o altres discapacitats. Llavors em va portar la inquietud de poder anar buscant. I el fet de voler anar-me'n a viure a Vic va portar-me la casualitat de contactar amb Vic Jove i que em diguessin, sí, hi ha una associació Vic que et diu ATFO, que tracta amb persones amb diversitat funcional. I clar, això per mi va ser un regal, perquè és obrir-te les portes de la vida de bat a bat, perquè el poder tenir autonomia i tot doncs, t'ajuda moltíssim. I pots veure que, ostres, també puc viure, no? I també tinc dret a poder anar avançant la meva vida pels camins per on vols avançar-los. I això és molt bonic, és un regal. Porto només 2 mesos, però tinc claríssim que estic super a gust i que aquí em quedo, perquè m'agrada molt. I de fet estic molt contenta perquè des d'ATFO ja hem creat també petits plans per poder anar avançant tant en el dia a dia com en un pròxim futur. I doncs, sí que la meva intenció és que m'acompanyin en aquest procés i poder doncs, entre tots dos junts, conjuntament, poder trobar doncs, una feina que em permeti seguir aquí i poder, doncs, quan acabi el cicle, treballar de l'integradora social a Vic. Aquest seria el meu somni i lluitaré a màxim per aconseguir-ho. Aquests són els testimonis de l'ASMA, la Genifa, en Jordi i la Carla, els usuaris, el que dèiem abans, no? Són la raó de ser de totes les entitats. Hem acabat amb la Carla, vol dir que reprenem el fil que ens ha deixat de l'ATFO i comencem amb tu, Maria. Totes tres entitats són famoses, eh? Unes més que d'altres. La gent coneix els noms, però no coneix el que hi ha dins de, o al darrere d'aquests noms. Explica'ns una mica, Maria, ATFO. Sembla que la Clara és la Clara, eh? No és la Carla. La Clara ha dit una frase que ho ha definit molt bé, no? Intentar obrir les portes de la vida, ho ha dit ella. I per tant, nosaltres, ATFO,
som famosos, però el que ens agradaria és no ser-ho. En definitiva, el que ens agradaria és desaparèixer, no? Que no ens necessitessin, que la societat ja no ens necessités. De moment no és així i, per tant, hem d'existir i nosaltres bé, el que fem és trajes a mida a les persones amb diversitat funcional física. La diversitat funcional física és molt àmplia, molta gent ens associa amb cadires de rodes i, de fet, en el vídeo sortien moltes cadires de rodes, però no és així. Dins el nostre col·lectiu hi pot haver una persona doncs, amb fibromiàlgia, o una persona amb un problema de cor, o una persona amb un problema de columna, amb una amputació, o sí, algú que necessiti anar amb cadira de rodes. Per tant, estem atenent un col·lectiu molt, molt ampli i per tant hem de donar també molts serveis. En definitiva, des de l'entitat nosaltres tenim ADFO, que és l'associació, i tenim ADFO7, que és el Centre Especial de Treball. Des de l'associació el que fem és un acompanyament integral a la persona, segons les seves necessitats. Pot ser per un tema d'habitatge, com explicava la Clara, o pot ser per un tema d'inserció laboral a l'empresa ordinària, o bé, bàsicament, per temes de lleure, temes socials, una mica d'ocupacionals, però bàsicament és pactat amb l'usuari. Quan l'usuari entra per l'entitat, pactem què és el que ell vol fer, què és el que ell necessita i què és el que nosaltres li aconsellem. Qui acaba decidint és ell mateix, i llavors, paral·lelament, tenim el Centre Especial de Treball, que hi ha persones allà treballant, ara mateix tenim unes 30 persones treballant i tenim diverses línies de negoci, ara estem en plena campanya, per exemple, de lots de Nadal, tenim 3 botigues, gestionem transport adaptat de Vic i de Manlleu de les persones grans, la balisa interna del Consorci Hospitalari, sempre des del punt de vista de la necessitat de l'usuari. No anem a buscar negoci per negoci, sinó segons els usuaris que nosaltres tenim, llavors creem les línies de negoci. Per tant, des de l'entitat intentem cobrir totes les necessitats que pugui tenir una persona. Bàsicament també un pilar nostre és tot el tema accessibilitat. Per nosaltres, per tothom, però per nosaltres és molt important aquest tema. Fem assessorament als mateixos usuaris, però també ajuntaments o empreses, perquè cada vegada la societat sigui més accessible per tothom, perquè l'accessibilitat no només és per les persones amb mobilitat reduïda, sinó que l'accessibilitat és per tu, per mi i per tothom. Superpoders, eh? Aquesta és una paraula, una marca que ja teniu registrada. Sí. Però és important això que ha apuntat la Maria, no? Que tothom qui tingui dubtes, sobretot que s'acosti a l'entitat, no? Perquè segur que li donaran resposta i, si més no, l'orientaran cap on anar. Buscarem la solució. Sí. Raquel, per què aquestes paraules, no? TEA, de cop ens apareix TEA davant, si sabem, Asperger d'Osona, l'associació, i de cop vau posar TEA, també. Explica'ns una mica què sou i què esteu fent. Nosaltres som una associació que va néixer fa 12 anys per l'inquietud de 5 o 6 pares i mares doncs, que tenien diagnosticats els seus fills amb Asperger. En aquell moment es deia Asperger. Després, el 2013, tot això es va ajuntar, el trastorn general del desenvolupament, els Asperger, tot això es va ajuntar i en varen fer el ventall aquest, que és el trastorn de l'espectre autista, no? Que dins d'aquest trastorn doncs, hi entra des del nivell 1, que necessiten molt suport, doncs, que tenen molts problemes de llenguatge i tot això, fins al nivell, l'altre nivell, que no necessiten tant suport i que són més autònoms, doncs, que poden estudiar, poden treure's una carrera universitària o poden tenir una feina normal i corrent com qualsevol altra, no? Va sorgir una mica d'aquí, d'aquestes 5 o 6 famílies, doncs, que a la comarca en aquells moments doncs, no hi havia cap servei que poguessin oferir als seus fills doncs, per ajudar-los, doncs, com molt bé deia en Jordi, adaptar-se doncs, una mica a la societat. No? Els TEAs tenen el trastorn aquest del neurodesenvolupament, que què els hi passa? Doncs, que tenen moltes dificultats de comunicació, d'habilitats socials, de llenguatge, i totes aquestes dificultats que tenen doncs, se'ls ha d'acompanyar i se'ls han de donar doncs, el suport per poder tenir una millor qualitat de vida. No? Doncs després varen començar amb una psicòloga doncs, només a hores doncs, que oferia aquests serveis com de teràpia psicològica individual amb cada nen.
Llavors aquests nens han anat creixent i l'associació també ha anat creixent fins al dia d'avui, que som 170 i pico de famílies. Donem un servei integral a el que és tota la família, des dels pares i les mares fins al nen, fins als germans o fins als avis. Intentem arribar a tothom, no? I anem adaptant els nostres projectes en funció de les necessitats de cada usuari, no? Fem les teràpies individuals, fem teràpies d'habilitats socials, que és el seu gran problemàtica, diguem-ho així. Després també tenim grups d'oci per als caps de setmana, doncs es fan diferenciats per diferents grups d'edat i sempre doncs, buscant que ells estiguin adaptats, que estiguin a gust i compartir doncs, amb els seus iguals, no? Les activitats que ells volen. També tenim el projecte de pares en blocs, doncs, que els pares doncs, fem com unes trobades, doncs, on exposem cadascú doncs, la seva problemàtica que té o sobre un entorn o sobre una pregunta o el que sigui doncs, i anem explicant les nostres preocupacions o les nostres solucions una mica. També tenim taller de germans i taller d'avis perquè els germans i els avis també creiem que és important no? que entenguin una mica el trastorn que té el seu germà o el seu net, que el puguin entendre i que el puguin ajudar una mica. Després, què més tenim? Tenim projectes també de formacions a les escoles, no? Perquè abans el trastorn de l'espectre autista poder no es coneixia tant, no es diagnosticava tant i no n'hi havia tants. Però ara a les aules, doncs, hi ha moltes aules que es troben amb dos o tres nens doncs, que tenen el trastorn aquest, no? Doncs des de l'associació fem cursos gratuïts, des de l'escola Bressol fins a secundària, inclús algun grau mig també hem fet formació, de com poden ajudar doncs, a treure el potencial en aquells alumnes, no? Que el potencial el tenen, però a vegades, per aquesta diversitat funcional, doncs no saben com ajudar-los. No? Doncs els hi donem eines amb aquestes formacions una mica. El més complicat potser és la diagnosi, no? Quan un nen és diagnosticat, sí, com s'hi arriba aquí? Clar, normalment això, o sigui, amb el trastorn tu ja hi neixes, el que passa que hi ha nens que en seguida doncs, tenen trastorns una mica del desenvolupament, no? Comencen a gatejar més tard, el llenguatge no miren els ulls i llavors ja ho comences a detectar. No? Per exemple, en el nostre cas doncs, va ser així i ens ho varen detectar a segon de primària. Però ens trobem molts casos a l'associació que venen en l'adolescència, no? Que és quan necessiten potser més les habilitats socials, que ells es perden una mica aquí amb les habilitats socials. No? Seguir una conversa, què vol dir? Què m'està dient, no ho entenc ben bé, o no em sé explicar, saps què vull dir? I és quan ells noten una mica més això, i llavors, doncs, arrel d'aquí, doncs, es diagnostiquen molts nens a l'edat adolescent, o adults, com deia en Jordi, com en Jordi no? que es va sentir identificat amb la seva filla. Això també, també passa, sí, sí, també hi és. És l'hora de l'Anna, que és al Claret. Explica'ns una mica què esteu fent. El Casal Claret... Hi passen moltes coses, de fet és un espai molt divers, que ja en parlarem, no? d'això de diferències, diversitat, que dèiem. El casal és un espai, primer de tot, d'acollida, d'acompanyament, de trobada i de convivència. No? Ens agrada dir que és un espai on tots i totes hi tenim lloc i un espai on ens venim a conèixer i aprendre a conviure. No? Llavors el casal, no? les línies que guien la nostra acció des de ja fa bastants anys són acollir i acompanyar persones en situació d'exclusió o en situacions de vulnerabilitat. I això es concreta en dos projectes, infants, adolescents i joves, i amb l'atenció i acompanyament a dones. Aquests dos projectes funcionen des del 2008 aproximadament, van començar amb voluntariat no? i a poc es van anar musculant més, fins que ara doncs, són projectes ja més consolidats, que any a any s'han repensat no? i que continuen sent doncs, projectes que cada any hi participen moltes persones. No? La idea és que tant el projecte d'infants, adolescents i joves com a dones, les persones puguin fer processos, no? i un procés individual i participar col·lectivament també de diversos espais, tallers que anem oferint. Cada any participen uns 80 infants adolescents, ara han començat fa poquet les activitats de tarda, no? i és molt bonic veure com tants infants i adolescents venen cada tarda, no?
i participen de reforç escolar, d'hàbits d'estudi, es fan tallers de lectoescriptura, de musicoteràpia, de joc, no? Temes lúdics, temes més artístics. I a la vegada aquest any hem posat més el focus, tant amb els infants com amb els adolescents, de poder acompanyar també encara més individualment a cada infant adolescent. No? Segurament no podem arribar a tots encara, perquè ens falten més recursos, però ho anem intentant, no? Perquè una mica des de la mirada individual, després veure com cada nen i nena i adolescent pot treure el millor de si, no? I trobar referents i en sortir-se'n d'aquest camí que sembla que li han marcat i que no en pot sortir, no? De l'exclusió. Llavors aquest any estem molt enfocant això amb el projecte d'infants adolescents, amb el voluntariat que dona suport, no? Abans que deies, donant valor al voluntariat que participa al casal, tant en els dos projectes. I en el projecte de dones també és interessant comentar això, no? Que hi participen unes 70-80 dones anualment, cada dona ve al casal i es fan unes presentacions grupals amb la idea de que s'entengui que és un projecte participatiu i que és un projecte que s'atén a cada persona individual i se l'acompanya en el seu procés, tant com es pot, però a la vegada que és un projecte comunitari, no? I que podem participar i aprendre totes de totes. Llavors, setmanalment hi ha un espai d'acollida on les companyes, no? Estem allà per escoltar, acompanyar a les dones. I cada dona s'apunta i participa segons les seves necessitats, interessos, desitjos. Llavors hi ha tot de tallers, més d'aprenentatges formatius i de relació, com català, que poden venir amb els nens petits, no? per ser una porta de sortida de casa i després vincular-se als altres espais de català de la ciutat. Fem costura inicial, fem cuina, fem ioga, ganxet, sobretot l'espai de cura el tenim molt present, a buscar tallers no? per l'autocura personal i després per l'autocura col·lectiva de totes les dones, no? I llavors hi ha tot un àmbit més concret d'acompanyament becat a dones en situació de més vulnerabilitat, com era l'asma quan va arribar aquí, i llavors cada dona fa el seu camí, no? I l'ideal seria persones, que n'hi ha moltes en situació irregular, situació administrativa irregular, puguin aconseguir doncs, permís de residència i treball. Llavors hi ha aquests espais comunitaris que hem ficat molta intenció en poder crear unes assemblees de dones i des de les assemblees de dones tot el poder que agafen les dones és molt interessant, no? I com el col·lectiu ajuda a transformar-nos encara més, no? Uh-huh. I l'àmbit laboral, que era el cosidor, la Hanifa que ha sortit al cosidor i la cuina, que això permet a unes poquetes dones com acabar de tenir un contracte, que són poques, eh? Si és una pinzelladeta de les entitats, sí, tinc clar que és el Claret, perquè n'hem parlat altres vegades amb l'Anna, amb el Joan, que també ens acompanya, hi ha llista d'espera, i això és el que dol més, no? Que una entitat qualsevol, no? Hi hagi llista d'espera, que no es pugui atendre a tothom. Però bé, el tema que ens ha portat avui aquí és posar en valor les diferències, i d'entrada ja sé que voleu massacrar el nom. Sí, no ens ha agradat. No ens ha agradat. Les diferències no. Volem parlar de diversitats, sí. Això ho vam tenir clar. Eh? Doncs vinga. Com es posa en valor la diversitat? Nosaltres, així com a mi el que em surt és, bueno, clar, el Casal Claret, a través dels projectes que fem, claríssimament posem en valor la diversitat. Des del moment, no? Que articulem i acollim i la porta està oberta per tothom, siguis d'on siguis, no? És igual la nacionalitat, la religió, l'origen, no? En fi, és igual, doncs això per nosaltres ja és posar un valor, no? O sigui que reflexionàvem també, no? Allà al casal de que a través d'aquesta acollida individual, no? En què ens coneixem amb cada un, cada una, no? I ens acceptem i no ens jutgem, aquí ja ens estem posant en valor, que som diverses, no? I llavors això ajuda a transformar coses i a sentir-nos incloses. I, bueno, anem fent un camí. La Maria, sí, fa estona. Sí, no, escoltava, que també està bé, no?, escoltar i aprendre. Com he començat abans, nosaltres, evidentment, per nosaltres és important visibilitzar la diversitat. Sí que és veritat que, com diu algú, la diversitat depèn dels ulls que s'ho miren, perquè per mi serà
diversitat una cosa i per la Raquel en serà una altra i per l'Anna en serà una altra totalment diferent, però sí que és veritat que un dels objectius nostres com a entitat és fer visible. Si mirem 20 anys enrere, el nostre col·lectiu doncs era un col·lectiu que no es veia gaire, que es quedaven a casa, que pocs anaven a treballar, no? I per tant, des de l'ATFO sempre hem intentat que això fos diferent i que, escolta, la diversitat en definitiva és la riquesa que tenim en aquesta societat i per tant l'hem d'empoderar i ens l'hem de fer nostra. En definitiva, tots som diversos, tots tenim coses diverses i tots tenim capacitats diverses i tots uns tenim unes capacitats i els altres en tenim unes altres, no? Però aquelles diversitats que sí que és veritat que pel tema d'història han quedat sempre com amagades, jo crec que és just que des de les entitats doncs, ho posem en valor, no? La diversitat funcional, jo penso que molt bé com diu la paraula, no? Diversitat funcional, són diferents maneres de funcionar, ni millors ni pitjors una manera ni una altra manera. Simplement penso que el que és més important, no? és el respecte i a vegades, jo per exemple, tancant els ulls i veient tots els usuaris que tenim allà, a la nostra associació, no? Penso, ostres, la societat realment sap veure el gran esforç que fan per adaptar-se a la societat, no? Perquè ells al cap i a la fi s'han d'adaptar, no? És una manera de funcionar diferent de la seva. I el gran esforç que fan, la societat realment agraeix aquest esforç que estan fent aquests usuaris nostres o els seus, no? Perquè vull dir, malgrat les dificultats amb l'estigma que hi ha i tot plegat, doncs ells continuen lluitant i continuen fent-se valer, per dir-ho d'una manera, no? I vull dir, són tan vàlids i a vegades tenen moltes més qualitats que no pas un altre neurotípic, que dèiem l'altre dia, no? A veure, vull dir, és que no ho sé, jo penso que és un valor afegit que dona la societat i... Però això que diu la Raquel és important, no? Perquè, clar, com donem valor a tot això? Tornant al que deien, no? Posar en valor les diversitats, les diferències, el que vulgueu. Però això, clar, qui ho ha de veure és el públic. No? Vosaltres és evident que ho veieu, per això hi treballeu i per això us hi sentiu a dins, no? I doneu tot el que podeu i més. Però com es trasllada això? Com es fa entendre a la societat en general que és un valor la diversitat? No només és fer entendre, sinó convidar la gent a que s'hi posi en relació. I aquí canvien moltes coses, no? Jo crec que quan coneixes, no?, una persona que té doncs, autisme, o quan coneixes alguna diversitat funcional, o quan coneixes l'asma, o quan coneixes... Aquí se'ns trenquen moltes coses a tots i totes. Llavors crec que aquí és el que dèiem abans. Per mi no és només, en el cas del casal, la paraula visibilitzar, no?, les situacions d'exclusió o de racisme o de migració també cal, no? Però jo crec que és això que deies abans tu, Maria, de que al final tots som diversos, és que hem d'acceptar que estem en una societat diversa i en canvi aquest model que vivim capitalista i patriarcal només vol que siguem d'una manera, no? I no, que és lo normal, no? I aquí acabem tots i totes, cadascú, aportant el que pot a la societat, no? No ens podem mesurar només amb la productivitat. Llavors jo crec que si ens posem en relació amb les persones, aquí canvia molta cosa. Canvien les mirades, ens entenem, ens respectem. Jo crec que també passa per normalitzar les situacions i picar pedra. I quan dic picar pedra és amb l'experiència que la gent es vagi adonant que la diversitat és riquesa. Bàsicament això, la diversitat és riquesa. I ho veus a les escoles amb els nens, per exemple, no? Que ells ja estan més acostumats a més diversitat de tot tipus i per ells és normal. I li és igual un nen que una nena que vagi amb fèl·lules o... És igual, són nens tots els mateixos. Per tant, crec que hem d'aprendre molt dels nens, normalitzar aquestes situacions i amb les experiències veure, per exemple, nosaltres fa uns anys enrere, quan vam començar amb les empreses, ens era complicat, no?
que agafessin gent amb diversitat funcional, perquè aquí una persona amb cadira de rodes... Per... Bueno, doncs l'experiència i la relació amb les empreses ens ha fet que ja es normalitzessin, no? I que moltes empreses ja ens contractin a gent directament a l'entitat. Per tant, és una feina nostra, és una feina de la societat també, i normalitzar-ho. Hi ha coses complexes, eh? Una d'elles és el llenguatge. Hem anat canviant de manera de dir les coses, a vegades fa fins i tot una mica de por com et relaciones amb la gent. L'altre dia que parlàvem em vas dir una cosa que em va semblar lletja. Sí, i resulta que no, que no. Normals ni els neurotípics, no? Som normals. Els neurotípics, els normals, sí, sí. Hi ha un punt que és important amb el que volem aportar, no?, amb aquestes trobades, i és el fet de quines possibilitats hi ha d'interrelacionar-vos entre vosaltres, no? Hi ha comunicació, penseu que es poden tirar endavant projectes junts, us heu de conèixer més també les entitats? Com penseu que s'ha d'enfocar tot això? Jo crec que la base de qualsevol societat és les sinergies entre entitats, perquè sols, no? Hi ha aquella frase que diu sol arribaràs més ràpid, acompanyat arribaràs més lluny. Per tant, si volem arribar lluny hem d'anar acompanyats. Nosaltres, per exemple, amb ells encara no hem fet res, però segurament que podem trobar alguna sinergia. Amb vosaltres sí que hem fet, venien productes seus amb els lots de Nadal, i tenim, per exemple, amb altres entitats, doncs, tenim projectes en comú. Hi ha una taula que es diu Chaser, que allà treballem tot el tema d'inserció sociolaboral. Crec que és important, no? Sols no arribarem enlloc. Jo crec que a poc podem anar teixint aliances, no? Bueno, això que dius, n'hi ha que ja ens coneixem i n'hi ha que a més gràcies a aquest espai ens estem coneixent, per tant aquesta intenció és molt, molt interessant per tots. I ens necessitem, eh? Bueno, és que tots ens necessitem, les persones ens necessitem, les entitats també, no? I així podem això contribuir millor. De cara al públic en general, la ciutadania, hi ha una paraula, no?, que repetim constantment, que és la inclusió. És aquest el camí? Com es fa? Segur que d'aquí un temps ja no es dirà inclusió, perquè també integració, els noms van canviant. Els noms van canviant. Jo crec que, sóc repetitiva, però jo torno a lo d'abans, és normalitzar la situació i intentar que, no, que la diversitat que hi ha en el món es reflecteixi en tots els llocs de la societat i fer-ho normal. Clar, nosaltres, jo per exemple, a l'escola, sí, els nens accepten a tothom i això, però a vegades els nens també són molt cruels. Són molt cruels, eh? I vull dir, nosaltres ens trobem amb molts usuaris que s'han trobat amb coses a vegades, no? Vull dir, la inclusió, clar, la inclusió, l'empatia, totes aquestes coses que, per exemple, el nostre col·lectiu representa que no empatitza gaire, doncs et trobes que acaben empatitzant més els nostres, que representa que són autistes i no empatitzen, que no pas els altres nens, no? Per tant, que això quasi és un valor afegit que hi posen. Són més inclusius ells que no pas els altres, per dir-ho d'una manera. És que la inclusió no és que una aula sigui diversa, no? Una inclusió és que es tinguin en compte tots, és que participin tots, és que intentis que juguin tots. Vull dir, per mi la inclusió una mica seria això, no? No només que siguin allà, que realment estiguin inclosos, que realment participin, bàsicament. És evident que aquest missatge també va per vosaltres, no? Sí, crec que, bueno, el tema d'inclusió en persones en situació de pobresa, i si parlem de migració, jo crec que és un debat bastant més... Penso que és un debat complex, perquè ara deu ser difícil d'entrar-hi, perquè hi ha molt estigma, no? I molts prejudicis i molt racisme, no? I val la pena posar-ho sobre la taula, que això existeix, i que si les persones, no, ens mirem una mica i ens respectem, podem veure que sí que és possible conviure, no? I això, incloure'ns i tractar-nos per igual, no? Que tots som ciutadans amb els mateixos drets i deures. Una darrera qüestió molt ràpida, no? Vosaltres, segur que sí, però m'agradaria escoltar-ho de la vostra veu. Escolteu els vostres usuaris? Modifiqueu la manera d'actuar a partir del que ells també us acaben dient o el que veu veient? Quina és la vostra relació amb l'usuari, no? És realment el rovell de l'ou que dèiem? Sí, nosaltres l'atenció és centrada a la persona i
com he explicat abans, és, a més és pactada amb la persona, perquè considerem que no pots fer res, que la persona no vulgui fer o cregui que no necessita, o sí que a vegades has de negociar, perquè potser tu creus que per aquella persona li va bé una cosa, no? I ell creu que no, i has d'arribar a un terme mig. Però en el nostre cas, en el nostre col·lectiu, l'última paraula la té l'usuari, sempre. La participació jo crec que és essencial. Per exemple, nosaltres creem els grups d'oci i al principi, els primers dies que es fan al setembre, que comencem amb els grups d'oci, doncs les primeres jornades són per preparar, no? És per demanar-los una mica, vinga, què voleu fer? Vull dir, per sobre el casal d'estiu és igual, les colònies igual, vull dir, si els nens no senten a gust, parlo de nens perquè és el gruix més important, d'usuaris que tenim, si els nens no estan a gust amb les activitats que es proposen o amb les coses de fer, vull dir, lògicament no ho voldran venir o no ho voldran fer, i llavors aquest no és l'objectiu nostre. L'objectiu nostre és poder-los oferir el que bon servei. Sí. Jo personalment m'agradaria dir que les persones del casal, no, d'entrada també ens agrada com dir que som participants, no? Que som, tant és una persona, tant és la Hanifa com jo, el casal, totes dues estem treballant, no? Tenim diferents funcions, però totes dues estem treballant al casal Claret. Llavors, per mi és com que amb cada persona, no?, que conec i que he conegut, i que en són moltes, ara jo crec que jo em transformo. Per tant, això té un valor molt gran i molt ric. I a més, parlant de diversitat cultural i religiosa, per mi és molt, molt enriquidor, no? Més em queda donar les gràcies, Raquel Berengueres, de l'Associació d'Asperger d'Osona, gràcies per estar aquí, Maria Balàs d'Afo, Ana Larios de Casal Claret, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a tu. Nosaltres seguirem fent divulgació, però penseu que això no funciona, ni tot el que proposen els nostres convidats, si no hi ha implicació vostra. Us toca obrir els ulls d'una altra manera. Les diferències només sumen si tu vols. Gràcies a tots. Us esperem d'aquí un mes en una nova edició de Sala Oberta.